Però anem amb una d'aquestes històries motivadores. Davant de la crisi hi ha gent que es busca el futur laboral com pot. Una bona eixida és convertir-se en artistes fallers. Que com fer-ho? Senzill, anar a classes i a cursos per a desocupats. Sònia ha estat en un al taller de la ciutat fallera. Buen día, chicos. ¿Cómo va la feina? Pues nada, dándole pasta un poquito al muñeco para que se ponga más duro. Treballant sense parar. Sí, trabajando sin parar. Pero sí, ¿qué estás fent tú? Pues yo estoy lijando el cartón para que se vayan quitando los bordes y vaya quedando un poco mejor. Com va això d'aprendre l'ofici d'artista faller? Pues un poquito difícil, pero le vas cogiendo la marcha poco a poco. Tu, què fas? Estoy empapelando el muñeco. I que estàs aprenent i imagina que també passant-se-ho bé o... Sí, la verdad que sí. A ver si dentro de unos años nos podemos dedicar a esto. Cogemos las pastas que hemos hecho con harina, las untamos bien con el pincel, por las dos caras si es posible, y a partir de ahí empezamos a pegarlo sobre las costuras de lo que es la figura. Fernando García, artista faller i un dels mestres d'esta escola taller. Explica'ns com ha sorgit esta iniciativa. Pues esta iniciativa va sorgir per l'Ajuntament de València, que va crear un fons de formació i empleo per gent desocupada, i a través d'uns cursos va sol·licitar la col·laboració del gremi per a donar uno concretament d'aprenent d'artista faller, que és el que avui ens ocupa. I quants alumnes teniu? Pues ara mateix 20 alumnes. I de quines edats? Estan entre els 16 i els 24 anys. Com és això que has acabat en este curs? Pues porque fui al paro y allí habían cursillos de artista fallero y me apunté allí. Y nada, aquí estoy. ¿Qué te parece el curso? Pues está muy bien. Estaba un año sin trabajar, buscando trabajo. Me ofrecieron, me dijeron que había un curso de artista fallero y dije, ¿por qué no aprender y que es un oficio y poder dedicarme a esto? Ramon Espinosa, 40 anys de professió, artista faller i també un dels mestres. Explica'm com està anant el curs. Bueno, esto es un reto per a nosaltres que és novedós. Intentarem que els xavals aprenguin l'ofici, que és un poc complicat, perquè hi ha que tenir en compte que 7 oficis en uno és difícil d'aportar. Fusters, pintors, preparadors, tallistes d'escaiola, dibuixants, tens que ser també a vegades un poquet de poeta e ingeniero, perquè tens que fer uns cavallets i saber com suportar un pes i un volumen perquè no te caiga. I la veritat que és molta feina, però bueno, és molt bonica perquè té varietat, no estàs sempre treballant en el mateix. Me gusta mucho. ¿Tú te veus treballant d'artista faller? Es muy difícil, pero bueno, todo se puede conseguir. Como se fallera de toda la vida, pues qué menos que juntarlo todo y es un pack. Y la verdad es que el tema de las fallas me gusta bastante. Tu t'imagines algun dia treballant professionalment com a artista faller? M'agradaria molt. Si es poguera, m'agradaria moltíssim. Són 5 mesos així en el taller, després passaran a fer una formació de 4 mesos en tallers ja professionals, en artistes fallers, i després tornaran així on construirem una falleta que l'Ajuntament té a bé donar a una entitat benèfica. I esto jo espero que l'Ajuntament, que la col·laboració de l'Ajuntament, que ha sigut una gran idea, pues este taller de pràctiques se porti avant i continue. Encara els falta molt per aprendre per a ser grans artistes fallers, però ja han vist que il·lusió i interès no els falta. Qui sap, potser algun dia tornem a veure algun d'ells competint en secció especial.